Això era un pardalet que d'un ou nasqué. Com no sabia volar, de l'arbre caigué. I un bony es feu. I això Xinxón es digué. Plaf! Uah! Uah! Un pardalet que estava volant l'escoltà i ajudar-lo a anar. Però poc feu perquè pesava massa. Ai! Ui! Un altre pardalet que es veu anar a ajudar. Dos eren però no pogueren. Un pardalet que dalt de l'arbre estava també volia ajudar. Ara he entès. Però de cap manera el pogueren alçar. A poc, més pardalets vingueren. Un d'altre pujaren. 1, 2, 3. Fins a 10 pardalets. I una torre ferma. De prompte aparegué un gat. Mau, mau. I els pardalets es van espantar. Caien tots a terra. En una amontonà. Plaf! Ui! Uah! Uah! Com el gat era molt bo, al seu llom es pujà i cap al veterinari es portà. I ja tots emmenats al niu tornaren i a volar a Xinxón ensenyaren. I és que no hi ha mal que per bé no vinga, però un conte en els bacs que el d'aquest ja s'ha acabat. Fi!